o podria no acceptar aquesta petició d'asil. Per tant, podria entrar en crisi el govern belga. De fet, aquest cap de setmana passat ja ha sigut un problema aquest tema perquè el secretari d'Estat de Migració i Asil va dir en una entrevista que Bèlgica estaria disposada a donar asil polític a Carles Puigdemont i va haver de sortir al cap de poca estona el primer ministre a desautoritzar aquesta opinió. En aquest moment allò va semblar que estava fora de lloc, però veient el que ha passat ara, doncs agafa consistència les declaracions que feia aquest secretari d'Estat, que per cert és un secretari d'Estat molt polèmic, que ha fet declaracions molt conflictives i que ha merescut moltes crítiques aquí a Bèlgica. Sigui com sigui, si Bèlgica acabés acceptant aquesta petició d'asil, podria passar que el govern espanyol demanés l'extradició de Puigdemont i llavors hauria de ser la justícia belga qui intervingués, i ja hem explicat que en altres ocasions no han concedit aquesta extradició. Ara, de moment, però, tot són especulacions, però és evident que tot això podria acabar patant aquí on hi ha totes les institucions europees i, per tant, seria definitivament la internacionalització d'aquest conflicte. Caldrà veure què és el que diu demà Carles Puigdemont en aquesta roda de premsa que farà a 2:15 del migdia en un lloc que encara no sabem.